Bé, nosaltres, una mica una barreja de tot el que s'ha dit fins ara. Aquesta moció, quan el nostre grup, que ja saben que tenim certes particularitats i que aquest portaveu no pot imposar la seva visió, perquè som un grup que treballa de forma participada i col·lectiva, vam decidir que aprovàvem la moció, hi havia qüestions que no apareixien, no? I com que la moció crec que té un pes importantíssim perquè estem davant de la mare de tots els conflictes, si m'ho permeten, les modificacions que s'han fet, que sobretot fa referència al penúltim punt en el que es manifesta el compromís d'aquest Ajuntament amb la solució dels dos estats, amb la legalitat internacional i de més, aquesta qüestió nosaltres no l'havíem pogut debatre entre el nostre grup i jo no votaré en contra com el senyor Moya perquè ell ho ha fet per un altre motiu, però m'abstindré o ens hem abstingut perquè no ho hem pogut comentar. Dit això, ostres, clar, ara també hem de ser experts en relacions internacionals quan fem propostes de solució des d'un ajuntament, no? A partir d'aquí, o sigui, la condemnació de tots els de la vulneració dels drets del dret internacional per part d'Israel és evident. Aquí hem de ser tots contundents també des de totes les parts, però això és un conflicte internacional amb una quantitat d'arestes espectacular que hem de ser hem d'anar molt en compte de no frivolitzar, perquè davant d'aquests conflictes aquí el que té el pes és o sigui, aquí el que proposaran solucions, el que podran arribar a un acord és l'alta diplomàcia internacional. Aquí hi ha gent que en sap i en aquesta línia cal posar de manifest que la diplomàcia europea està fent aigües una altra vegada. Avui mateix, no sé si avui o ahir al vespre, el senyor Trump va posar sobre la taula 20 propostes, que segurament no seran les millors, això ja ho sabem, i segurament el senyor Trump tots coneixem de quin peu calça i de més. Però al final la solució vindrà d'aquestes altres esferes. No dic que la porti el senyor Trump, la solució. El que estic dient és que nosaltres hem de ser molt conscients, hem de condemnar el que creiem que hem de condemnar, hem de ser durs en aquesta vulneració dels drets humans i aquesta vulneració del dret internacional, però les propostes de solucions de conflictes crec que han de venir d'un altre lloc. Això és una opinió, els dic, personal. Ara bé, nosaltres no podíem votar en contra d'aquesta moció, perquè el primer punt és evidentíssim. Per tant, ens abstenim perquè hi ha coses que no hem pogut debatre col·lectivament i crec que el meu grup aquestes qüestions els interessa, i després crec que hem d'evitar frivolitzar davant d'aquests conflictes que són tan complexos, i per això ens abstenim. Moltes gràcies. Granollers Primàries.